Sí. Que encontré, presentarme si me hiciste estudiar de modo chove y los aguerridos van en pantalones de estil campana y buenos cançons de rally y xiquets amb minifalda. Ara torna'm a contar com sempre vos divertíeu desgraciant-los el final aquells dictadors inútils i com cantàveu al vent francès i aquells dies de glòria. Ara torna'm a contar aquella bonica història d'aquell guerriller excèntric que mataren a Bolívia i que suposa ningú ja el va agafar i amb valentia i a partir d'aquell moment no té allets d'avarícia. Ara torna'm a contar que era una barricada i després de pujar i amb tanta sang derramada al final de la partida no podem fer cap cosa vaig ser cada deixar i a mi arena de costa a ser dura la derrota tot allò que algú somiava és la podrir del cantonades obrint-se una pols blanca